Les 33 persones refugiades de la guerra a Ucraïna que han estat recentment traslladades en aquest antic hostal de Palma han rebut avui una mostra de la solidaritat de la societat balear. Gràcies a les aportacions rebudes poden continuar la seva vida. Després de 8 mesos de guerra a Balears, s'han rebut 3.000 peticions de protecció temporal d'ucraïnes. Bon dia. El govern ha anunciat avui al Parlament que la gratuïtat per als usuaris habituals de tren, autobús i metro es mantindrà també durant tot el 2023 gràcies a l'aprovació d'una esmena del PSOE, el PI i la coalició canària als pressupostos de l'Estat. Tot en ple debat sobre el cost de la vida. La inflació a Balears es modera, amb l'IPC del mes passat en el 7,3%, un punt i mig menor que l'índex de setembre. El que no modera els seus preus és l'habitatge, segons el darrer estudi. El lloguer s'ha encarit un de 7%. El govern, que obre avui el termini per sol·licitar ajudes a l'arrendament, reconeix que el preu del mercat lliure està fora de control. El preu del lloguer és un tema que puja constantment amb un mercat lliure que no està, diríem, subjectat per ninguna norma, més enllà de la demanda que hi ha damunt les qüestions de lloguer. El 9% del territori de l'illa d'Eivissa està ocupat per edificacions i obres públiques, un valor molt superior a la mitjana del territori balear i espanyol. La cartografia presentada avui per Eivissa Preservation també revela que la meitat de l'illa està coberta per vegetació natural, majoritàriament pins i savines, i el 40% per explotacions agràries. I el Parlament debat en aquesta hora les esmenes a la totalitat que els partits de l'oposició han presentat al projecte de pressupost de la comunitat autònoma. Durant la sessió de control s'ha criticat també la política de promoció turística del govern a la Fira de Londres, que l'oposició qualifica de propaganda. I avui vespre s'estrena el primer capítol del nou programa d'IV3 que ens acostarà a la Mallorca de l'interior. Emplatam és un espai que mescla gastronomia, paisatge, artesania, cultura i patrimoni. La presentadora Inés Mateu i el cuiner Guillem Benrell recorreran els municipis del Pla i seran els anfitrions i guies. La primera entrega és a nit a les 10:15, amb el Gaida i Santa Eugènia com a protagonistes. Una cipins sobrassada. Una cipins sobrassada, en donaré un tron més. Quin pla fos? I Menorca es vol promocionar com a plató cinematogràfic. Professional del sector audiovisual celebra la primera edició de la Menorca Film Market i visiten possibles localitzacions per a rodatges publicitaris o de pel·lícules. Les pedreres de Sostà, la Ciutadella i l'antiga base militar de Sant Clus a Ferreries són dos dels llocs que han atret l'atenció dels cineastes.